Ay, qué chulo se abre, ¿no? Ay, mira qué chulo. Este solo se pone para ahí. Cada línia de tren té la seva estació oculta. Aquestes estacions, que aquestes estacions ocultes, els trens aquí, quan acaben de donar tota la volta a l'altre, han de els trens minuts perquè necessitem arribar a la segona temperatura, estan els minuts i aquí és on nosaltres aguardem els trens. Aquesta és la línia número 1 i aquesta és la línia número 2. Són les mateixes vies de tren. També hem vist que la maqueta no només hi ha trens, ara que hem vist que s'ha fet de nit, s'han encès uns llums i quan s'ha fet de nit s'han apagat dels carrers de les cases i diferents coses. Tot aquest ball de nit, tot aquest ball de nit, es controla els llums i la fira, o sigui, tot la part elèctrica de... Era el que deia, el que no funcionava. Nosaltres també tenim, a part dels trens i de les llums, tenim cotxes que circulen per la maqueta. Els cotxes van seguint aquestes pistes que són ritmant. Això és un ritmant. I el cotxe, ara us l'ensenyaré. Així com tenim una estació oculta al tren, també tenim estacions ocultes al cotxe. Després ho veurem més a part. Sí, bueno, això no té gas. Aquí tenim tots aquests panels que eren aquí, posats aquí, amb aquests panels que fem. Aquí tenim els motors dels ambients. Aquests motors aquí també van controlats per un decoder. És el decoder dels accessoris. Aquí també tenim els decoders del senyor de vida. Tot cada cosa són diferents panels per controlar els trens. Aquí tenim el servei de tot. Aquest és el servei de tota la maqueta. Són aquestes capsetes verdes. Tenim 5. Aquesta capseta és el senyal perquè els trens puguin interpretar el que és la central. Després de tota la digital es comunica amb el ràdio mitjançant una xarxa. Aquí tenim un port blanc i es connecta amb el Sí, está bien, ¿eh? Es un nombre. Sí, sí, eso también había otra cosa que no tenemos que olvidar.
de otro material que usaban. Pero para las casas también. No, no, no. Era para las vías. Debajo de las vías. Mira. Buena pregunta. ¿Cuántas vías eran aquí? ¿Cuántas vías eran aquí? Ya la foto. Mira qué trenes ya. Papá, qué trenes ya. Marchando, Martín.